Bon dia, des del Trinquet de Pelayo, de València. Un dia més, Canal 9 Televisió Valenciana amb tots vostès. Avui per oferir-los la gran final, la final absoluta del circuit Bancaixa, segona lliga professional de pilota valenciana. Publival Benidorm amb el Pigat, Xatet i Pepet davant d'Omprís Maleliana amb Pujol, Sarasol, Segon i Pasqual. Bon dia al nostre company Paco Nadal. Hola, molt bon dia, Albert Soldado. Assistent baix de la corda, com és habitual quan estem oferint als nostres telespectadors una partida de trinquet, i així baix de la corda pensant i buscant a veure què és el que va passar amb aquesta gran final que van a disputar el dia d'avui Pujol, Sarasol i Pasqualín contra Pigat, Xatet i Pepet. Una partida que comença d'iguals a 15 i que té l'al·licient ja de que decidida han donat rojos, o sigui, Pujol, Sarasol i Pasqualín ja de 10. Així que el que vulgui atravessar així el trinquet, que presenta un aspecte sensacional per ser el dia que és, diumenge, que no es costuma així, i més a més també a aquestes hores del matí, presenta Albert Soldado un aspecte sensacional per a que la gent passe un bon matí de pilota valenciana. Efectivament, i presenta un aspecte sensacional, està pràcticament ple de gom a gom, presenta un aspecte sensacional perquè el circuit Bancaixa enguany ha guanyat moltíssim en espectacularitat, en emoció i en interès també dels aficionats. La veritat és que la partida d'avui, encara que tots els pronòstics, com hem pogut comprovar i ens ha dit el nostre company Paco Nadal, han eixit favorables al trio roig, és a dir, a Pujol, Sarasol, Segon i Pasqual, però sempre és una final. El Pigat, Xatet i Pepe ja guanyaren en el trinquet de Castelló els mateixos rivals que avui s'enfronten, i en una partida pot passar qualsevol cosa. Preparat Pasqual Segon per a ferir, la pilota que anirà al dau, i ahí està fent el dau Pigat i esperant la Sarasol Segon. De 10 doni el Soro. Pasqual ha volgut jugar-la de palma per baix, la pilota li ha pegat en la corda. Primer 15 per als blaus, 15 i res en este primer xoc. Recordem que, com en totes les partides del circuit Bancaixa, el marcador comença iguals a 15. També hem de recordar a Albert Soldado que està prohibit tirar les pilotes a la galeria, té que jugar sempre per l'eix del trinquet. I el feridor Pasqualín, que fereix per al segon 15 de la partida, fereix, apreta molt a Pigat allà darrere. Ahí està Pujol. Pujol erra el rebot. Vaig mentir amb Pujol perquè és un jugador que és molt segur en el rebot, i a més en este trinquet de Pelayo, on pràcticament s'ha format com a jugador des de molt jove, des dels 18 anys que començà a jugar en el seu poble de Vinalesa. Però estem en els començaments de la partida i és normal que també que encara els jugadors no estiguen absolutament calfats. 30 i res en este primer xoc. Ahí està Pasqual imparant-la. Pilota que la jugarà Pepet. D'esquerra alçant la Pujol, però no ha arribat a la corda. 15 per als blaus, que comencen la partida guanyant 3-15 seguits i amb una molt bona possibilitat de guanyar este primer xoc de la confrontació en el dau, que és la situació més perillosa en este trinquet. I en aquestes partides del Bancaixa ja ho sabem tots, que és més fàcil guanyar el xoc del res que el del dau. Ahí està ferint Pasqual. Pigat esperant-la per davant. Anem a veure este rebot de Pujol, ara sí que l'ha jugat bé. Ahí està traguent la Sarasol, Pepet. De nou Pujol. Pigat d'esquerra alçada. Falta. 15 i val. Estan encara una miqueta gelats els jugadors dos equips, és normal. Però atenció que Pigat fins ara està tractant de llevar-li totes les pilotes a Sarasol Segon. És la seva faena, Paco, perquè ja saben tots que Sarasol Segon és un jugador terrorífic ahí al mig del trinquet. Com hem pogut comprovar en esta jugada, ha tocat a Muralla, la pilota l'alçada molt bé Pigat, de nou torna a carregar Sarasol Segon, Xatet alçant-la de volea, Pasqual apretant-la, col·locant-la baix de la llotxeta i fent el 30 i val. Del val net hem passat al 30 i val. Este trinquet de Pelayo té una llotxeta de baix molt gran i és un lloc especial per a clavar les pilotes ahí, sobretot quan se juga al res, com diu Albert Soldado. I és quasi més fàcil traure xocs en aquesta posició al res que quan se fa el dau. Fereix una altra volta Pasqualín, val i 30 per als blaus, de moment. Que havien fet val net. Ahí està el Pigat fent el dau. I va con la trau a Sarasol Pujol, Segon. ara sí. Xatet alçant-la, d'esquerra li entra a Sarasol Segon, l'erra. Primer xoc per als blaus, per a Publival Benidorm, 20 per 15. Això vol dir que segurament assistirem a una partida
emocionant, perquè guanyar un joc, este primer joc, i fer-lo a més en el Dau, que és una posició prou complicada de guanyar un 15 en este trinquet, és una bona senyal de cara al que podem veure al llarg de la confrontació. Ja en les travesses s'han canviat una miqueta. D'eixida donaven de 10 i ara, en quan han fet el primer xoc, Pujol, Xatet i Pepet, i s'han clavat 20 per 15, ja no donen de 10, ja donen de 5, que és roig, ja només donen de 5. Hi ha que veure com canvia l'opinió dels donaors en el trinquet. D'eixida donaven de 10 i ara al primer xoc ja donen de 5, Albert. Evidentment, ahí està Pepe Ferín, falta ara, no es comptabilitzen esta primera falta. Avui també tindrem que tindre molta atenció, Albert, als dos feridors, Pepet i Pasqualín. Dos especialistes. I més a més també en este trinquet. Ara l'alçada molt bé, Pigat per davant, la pilota que anirà a l'escala, l'esperarà, ha trencat, ha estat a punt de trencar, però la jugada de dreta Pujol, alçada al Pigat, de nou a l'escala, l'alçada de nou a l'esquerra, molt bonica a l'esquerra de Pujol. Ara apretant Xatet i Sarasol segon, que no ha pogut fer més que el que ha fet, errar-la. Xatet està ben situat en el trinquet, de moment 15 i res en este joc. És un jugador el de Carlet, veterà jugador, però que gran jugador de pilota. Esta ja compta. Segon falta de Pepet. Vol apretar. A 500. És que ja volen apretar massa els veridors i la pilota s'anís del Dau. Este trinquet de Pelayo, inaugurat en la dècada dels anys 60 del segle passat, ni més ni menys. Ahí està Pigat alçant-la. Bo de braç jugarà a Pujol. I a punt està d'anar-se-li fora. Ara està per ahí, li entra també de bon braç. Pigat apretant-la, de voler a Pujol. Ara deu de rematar el Xatet. Perfectament col·locada la lleixeta, però allà estava Sarasol, sí. La mà de l'alemà. De nou la pilota que trenca, ara li entra d'esquerra Sarasol. A veure el Pigat, molt bé, li entra per baix, però no arriba a temps. No s'ha falcat ahir bé. Se li ha quedat la pilota una miqueta curta a l'eixir de la muralla. I el marcador que assenyala 30 i 15 per als rojos. Primer pla de Sarasol, segon. Jugador més eficaç al llarg de tota la competició. No s'ha establit encara, Paco, el premi al millor jugador de la competició del circuit Bancaixa. Jo crec que estaria molt bé, seria un al·licient. Per la temporada que ve, per iniciativa d'Albert Soldado. Ja procurarem que sigui així, no patisques. Ja procurarem. Ahí està Pepet. Diferís per davant sempre, este li entra d'esquerra. I 15. I 15. Pujol li entra d'esquerra allà dins, al Dau, que no la deixa entrar. Això té que fugir-li Pepet i ha fet una falta. Ahí està Pujol, vali 15, sí, vali 15, que els rojos poden ara recuperar el joc perdut abans. Ahí està ara Xatet, parant-la. L'únic que ha pogut fer ha sigut parar-la. Ahí anem a veure este rebot, molt bé el Pigat. Mucho. Pasqual, la pilota que va a l'escala, li entra a l'esquerra però no pot arribar. 15 per als rojos, recuperen el terreny perdut, iguals a 20. I això com se verà acaba de començar. Efectivament, la partida recordem que és a 60 i que es juguen ni més ni menys que el títol més important en la competició de parelles i trios. Ahí anem a veure esta repetició com Pigat li ha entrat en el rebot. Pasqual l'ha parat ahí en la corda i ahí l'esperava el Pigat amb la dreta. Sí, però trenquen la careta. Ha trencat la careta perquè Pasqual sap buscar-la molt bé. Igual a 20, Don Prisma 20, Publival, Benidorm 20. Este equip de Publival, Paco, pràcticament no comptava per a res al començament de la competició. La veritat és que va estar eliminat en els dos primers tornejos i ha reaccionat en la recta final d'una manera extraordinària. Va guanyar el torneig de Castelló i va eliminar també l'equip de Sarasol i de Joaquín en este quart i definitiu torneig. O les lleven a este Sarasol segon. Ahí està Pigat apretant. Ara la errada Sarasol segon. És que no era d'ell. Ha volgut jugar una pilota que tocava muralla i passava bé darrere per a Pujol, però ha volgut tallar-la ell a la muralleta també hacia l'escala. L'equip de Don Prisma, que jo recorde, Albert, només ha perdut una partida, no? Fou la de Castelló. Sí, van perdre. Mesquita. Van perdre, efectivament, davant Mesquita en Castelló. És l'única partida que han perdut al llarg de tot el trofeu. Efectivament. Anem a veure este rebot. Ha volgut alçar-la Pujol, però era dificilíssim. La veritat és que el Pigat està
està pegant cada tralla ahí. No, li ha ficat la mà, se la sol segon, però a l'hora de jugar-la la lleva i li dona la veu a Pujol per a que jugui. Pujol no estava allà en la pilota. I quan tu no estàs en la pilota damunt d'ella, mal. Ahí va la careta, la juga Sarasol segon, però no ha pogut passar-la. Pigat llança obusos, com sempre, però obusos. És el jugador, està reconegut per tots, que més l'apreta des del dau. És un jugador que té algunes deficiències tècniques, no és un jugador completíssim. L'esquerra de Pigat no és massa segura, però en la dreta i jugant de dau i de rebot és autènticament terrorífic. Ahí està ara el xatet alçant-la. Pujol de bot i braç. El xatet de voler a l'Erra, no arriba a temps. Arriba a temps el jugador de Carlet. L'Erra, de tota manera, en este joc continuen 15 i val, i de moment, contràriament al que sol passar en este trinquet, els jocs s'estan guanyant-se a la part del dau. Ahí està Pasqual Ferín, Pigat fent el dau, pilota que va al rebot, l'alça d'esquerra, Pujol. De nou el xatet, Pujol de nou alçant l'ara de rebot. I no ha arribat. Falta, joc per als blaus, per a Publival Benidorm, 25-20, han començat segurs. Este trio arriba a la final carregat de moral, d'il·lusions, i pot donar molta guerra en esta final. Mira, Albert, tenim així a un exjugador de pilota, a Peris, i donava d'eixida moltes possibilitats a l'equip de Pujol, però des que ha començat la partida i estan 25-20 els blaus, Peris, no sé, què pot passar així? Sí que pot passar coses, perquè jo he vist el Pigaet fa temps que no l'he vist jugar i he vist que ha restat molt per baix i Gando Dau la tira molt forteta, jo crec que n'hi ha molt de jaleo, sí. Llança obusos i vol passar a sol segon sempre. Ja ho crec, però jo crec que la partida està acabarà millor en un joc. Ja veurem, parla un mestre, un expert, a veure què és el que passa, Peris. De moment ahí està, ixe 25-20 a favor dels blaus, de l'equip de Publival, i la partida ni se decanta per uns ni per altres, encara en estos instants inicials de la mateixa. Ja que veure en quina tranquil·litat, en quina seguretat resta el xatet, ara l'ha errada ahí el Pigat. En quina seguretat, en quina tranquil·litat resta el xatet, les pilotades que li llança el Pigat, que són autèntics obusos. I continuen fent-se els 15, al contrari del que tots pensàvem. Falta que no es compta. Ha tocat el tamborí, se n'ha eixit fora del dau, falta que no es compta, que és la primera del joc. El trinquet està ple, com es diu normalment, de gom a gom, tots volien evitar, ara trenca i fa el 15. Fa el 15, de la falta al 15. I col·loca el A1500. Els membres de la federació tenien por de que la gent tinguera que posar-se de la corda cap al dau i han pogut evitar-ho, amuntonant-nos a tots com han sigut possible allà al fons on està Pigat ara mateix, damunt l'escala. Serà Sol segon que juga, va de rebot, estarà a parar. Està a parar. Hem pogut sentir la veu de Vicent Alsina, el jutge federatiu, que no s'enganya quasi mai. Home, no és tan difícil enganyar-se, no és tan fàcil enganyar-se, vull dir, perquè la gent para pront la pilota. Jo crec que és un èxit de públic en un dia com avui, diumenge per el matí, i en este trinquet de València que no estan acostumats a aquesta hora. Sí, sí. El que estiga com està de gent. És que va veure totes les galeries. Sí. Allà va l'esquerreta de Pujol. Molt bé, Pujol, sempre ben col·locat, buscant-la molt bé d'esquerra. Atenció, a veure què fa la pilota. Encara la pot jugar Pujol. La pilota fa cosetes, era un 15 clar. Allà anem a veure este rebot d'esquerra Pujol, d'esquerra Pigat, l'alçada, molt bé. Molt, Tasson Carrula. Ara té el Xato l'oportunitat d'acabar i rematar el 15. I la tira dalt, a la llotxeta. El 15 per al Rocho. S'ha enganyat una miqueta. Va ir mentira en el xatet, però és que encara no ha traduït que avui estem en una partida en què estan prohibides les galeries. Tenia el 15 fàcil, El 15 el tenia fet. S'ha enganyat, la tira dalt, pensant-se que servia. Xatet ara entrar-li de volea. De bot i braç Pujol. El rebot anirà. Ahí s'ha girat molt bé el Pigat a l'escala. De nou apretant Pujol. Picant-la magníficament. Això que ha fet ara Pujol és una barbaritat, Sí. Ha passat a 1 mil·límetre de la corda. Picant-la magníficament i fent el 15. A 1 mil·límetre. Vali 15 ara. De nou oportunitat per igualar. Anem a veure esta repetició.
Ahí anem a veure com l'espera magníficament Pujol, la picarà a l'escala i ahí no arriba Pepet, encara que s'ha fet ahí l'ànim. Ahí està Chatet parant-la. De nou Pujol, torna a carregar Chatet, molt bé Pasqual alçant-la de palma i no va arribar la pilota del Pigat. Xoc per als rojos, xoc per a Don Prisma, iguals a 25 i de moment no podem demanar més emoció en esta final de finals. Trinquet de Pelayo, ahí anem a esta repetició, el Chatet la busca molt bé, però Pasqual l'alça magníficament de palma a l'aire. La pilota va ja apegada pràcticament al rebot i encara que l'intenta alçar el Pigat no arriba a la corda. 25 iguals. Espera. Emoció. Ara se'n va un senyor que l'acaben de pegar la pilota al cap. Sí, home. És que no la mirava, no la mirava. Paco. I així que està pendent sempre de la pilota. Si no, mal. Va ferir Pasqualín. 25 per 25. I una altra volta. Sarasol segon restant. Està el Pigat que llança, com dic, obusos uno darrere de l'altre. A veure, este rebotarà del Pigat. La fa anar molt darrere. Magnífic Pujol d'esquerra. Encara que Pujol té una esquerra. Però 15 de mestre. Sí, senyor. La millor jugada del matí protagonitzada per este home, per este gran jugador de Carlet. Chatet. Josep Ortuño, que bé que l'ha creuada buscant la careta magníficament i Pujol que intenta alçar-la però anava endiabladament col·locada. 15 i res en este joc. Atenció, de nou el Chatet picant-la ara, Pasqual de nou picant-la també, alçant-la Pigat, Sarasol de nou torna a picar Muralla, anem a veure el Pigat ara l'alça per baix, la pilota estarà parada a l'altura del 6, oportunitat per a Pujol que intentarà fer el 15 col·locant-la on deu de col·locar la xeta de baix. Abans de m'emprendre la partida, els entesos, com en tots els esports, n'hi ha molts entesos, sí, en la pilota també, no? Ja deien, avui és una partida de força contra intel·ligència. La força de Sarasol segon contra la intel·ligència de Chatet. Evidentment, l'ha col·locat ara molt bé Pujol, encara que ho ha intentat el Chatet, no ha pogut restar-la. I que bonic que són aquestes jugades, Albert, creuar és com ha fet el Chatet segon. Creuar-la baix a la careta, que bonic que és això i que espectacular. Ahí anem a veure este dau de Pigat. Està obligant molt Pasqual a Pigat, Podem comprovar com el Pigat està obligat a jugar sempre per davant en el dau. Bueno, pues ha fet l'ànim Pujol alçar-la a l'aire. Era l'única manera, si el deixa el rebot, ni la xua. Ara anem a veure el rebot, que bé que està Pujol està inspiradíssim. Crec que anem a veure una gran partida, ja està el Pigat. De nou Sarasol. Se'n va darrere a agafar Trinquet perquè no li les deixen on està i té que anar-se'n darrere a agafar joc. Pigat, Sarasol, segon de volea, pilota que va al rebot, Pigat de nou torna a carregar. Ja comença l'alemà a parar-les, Albert. Sí. Ja comença a parar-les i a fer-li molt de mal al Pigat ara. Partida iguals a 25 i per primera volta els rojos es posen per davant 30 per 15. Esta repetició de la volea de Sarasol segon i el Pigat encara que li entra ben col·locat i ben jo crec que ahir Chatet devia d'haver creuat. És possible. Pilota que està a l'escala, està parada, l'esperarà de nou Pujol i intentarà col·locar-la de nou. La mateixa jugada. En el dia d'avui, Albert, n'hi ha uns marxadors de luxe. Home. Així a Pelayo, Els marxadors són de luxe. Germán Soro, que bé l'ha ficat ahí Pujol. És Germán Soro i el gat. Vali 15. Albert? Home, Germán Soro. El Germán Soro i el gat, que marxador de luxe. 3 jugadors de categoria. Hem pogut veure esta repetició. Vali 15 assistint a un joc que pot ser important. De nou Sarasol segon parant-la al mig del Trinquet. Pilota que anirà a l'escala, l'esperarà el Pigat. Intentarà carregar i tallar de corda. La pica, però Sarasol segon de nou ahí fet una muralla. Este para totes. Ja sí. Anem a veure què és el que té que fer Pigat. Ara molt bé, la creua buscant la careta, però allà està Pujol alçant-la. Està funcionant el trio roig. Estan començant a compenetrar-se a la perfecció.
Tampoc el Chato està ara molt encertat en aquest joc, n'ha errat 2 seguides. Joc per als de Don Prisma, 30 per 25, s'avança en el marcador. I en nosaltres, un personatge important en el món esportiu valencià i espanyol i confiem que europeu. Don Arturo Tuzón, president del València Club de Futbol, així presenciant esta gran final del circuit Bancaixa. De moment la partida interessant, no, don Arturo? Sí, molt interessant. Ara acaba de treure un joc el Rojos i la veritat és que estan donant la raó a la càtedra, que ha sigut molt favorable al trio roig, però bueno, falta molta partida per davant encara. De totes les maneres, estan donant-li massa joc a Pigat i els companys, i jo crec que tindran que ajudar-li més. Hi ha que veure com entén don Arturo de pilota, Don Francisco. Ho entén, això. I és que don Arturo Tuzón... No sé si entendrà més d'això de futbol, no ho sé. Me diu el nostre company Paco Nadal que què entén vostè més, de pilota o de futbol? Bueno, són els dos deports que jo he practicat des de xicotet i que m'agraden horrors. No sé quin dels dos m'agrada més, però indudablement la pilota és un deport que he practicat està molt major i a mi m'agrada molt. I el València està vesprada davant el Tenerife. Estan els ànims bé o estan marejats? Els ànims estan molt bé i el València avui està obligat allí a guanyar, per almenys treure un empat. Jo crec que deu d'intentar guanyar per damunt de tot perquè s'han perdut 2 partits últimament que fan molta falta. El Tenerife està damunt i no se pot perdre avui allí. S'ha donat un pronòstic per al partit de futbol i un pronòstic ara per a la final d'avui. Bueno, el pronòstic indudablement està a dir ja que la càtedra està tenint raó, però bueno, esperem a veure que la partida és com en el futbol, fins que no s'acaba, no s'ha acabat. I la pilota redoneta i fa moltes cosetes, president. Moltes gràcies al president del València, que hi ha que dir també que és el propietari també del trinquet de Pelayo, és un gran aficionat a l'esport i un gran aficionat al deport valencià. Moltes gràcies. I continuem la narració. 15-15 de moment, iguals a 15 en este xoc. Pigat, que està tornant també tot el que pot de darrere, li estan té raó al senyor Tuzón, li estan deixant molta partida a Pigat, i ahí el Xatet té oportunitat, ara no. La deixa d'esquerra, la passa a Pigat. Pigat està restant d'esquerra. També està passant tot, Està fent-nos quedar mal en lo de l'esquerra, N'ha restat ara 2 d'esquerra de gran qualitat, i ara per davant. Magnífic el Pigat en este 15. A veure si el Xatet apreta, però serà sol segon, estan tots els llocs. A veure este rebot, que de segur que el Pigat l'apretarà a base de bé. Ahí podem veure. Hola! Quin 15. Ole, ja van els soles. Ja estan els soles. No cal parlar, vostès poden sentir la magnífica ovació ara del públic assistent al trinquet de Pelayo, perquè hem vist un gran 15, per part de tot, efectivament. Per part del Pigat, que ha restat obusos allà en el res, per part de Pujol, per part de Sarasol segon, per part del Xatet, ahí podem veure el veteraníssim jugador de Carlet, com ha sigut capaç de rematar el 15. Ovació de gala per als blaus. Li vota mal, li vota mal a Pujol allí, la pilota. A veure, Pepet ara. 15 per als blaus, vali 15. I la gent que està divertint-se, però bé, Però bé. I és que quan hi ha uns 15 com el que he vist abans, que se creuen la pilota tantes voltes uns a altres... Ahí podem veure el caliqueño valencià. Ahí està el caliqueño. Quasi res. El caliqueño... Bueno, este l'ha fet adrede per vindre avui així al trinquet, Sí. No sé quantes voltes en té. L'ha fet allà en Navarrés o en Vicor. El que li donava foc és el pare d'un jugador també de pilota, xaval jove, Castilla. Estupendo. La partida que està molt emocionant, 30 per 25 per als rojos, vali 15 per als blaus, oportunitat per al Pigat de tornar a igualar la confrontació, d'arribar a l'equador de la mateixa en una igualada. Han canviat la pilota. I és que, naturalment, Pujol el que vol ara és amarrar consigo el 15 este. Pepet Ferín. Ara estic veient que Pepet se preocupa una miqueta menys. Molt difícil, però l'alçada molt bé el Pigat. Pepet ben col·locat. Està preocupant-se una miqueta menys Pepet de ficar-li complicacions a Pujol a l'hora de la ferida. La fica dins del dau i s'ha acabat. Ho ha de buscar tot Pepet si vol guanyar.
Diu, El Chatet anaven sempre parant-li les... parant-la i avant. Pigat alçant-la, no arriba. 30 i val. Ha topetat ahir en una de les... Este brau jugador del Genovès, el Pigat, que mai dona per perduda Avui té qualsevol faena. confrontació. Té molta faena avui, El evidentment. metge té faena avui. Però no la tenia d'avançar a sol primer, Paco, i també el va derrotar, quan semblava que estava ja pràcticament vençut en este mateix trinquet. Els dos punters també van a la d'ells. Chatet, el joc de volers està avui lluint molt la partida. És normal, Albert, quan en una partida no se poden tirar les pilotes a les galeries, té que jugar-se sempre per dins del trinquet, les volers Pepet. i les Sarasol de palmes. Palma. Pepe de nou, picant-la, Sarasol lançant-la. El públic molt expectant, Chatet. Sarasol de nou. A veure si ahí d'esquerra el Pigat. Allà va l'esquerra del Molt Pigat. bé. Pilota que està en l'escala. De nou d'esquerra, ara Pujol. L'alça. Però Pepet ara ha creuat-la bé. Sarasol alçant-la de Palma. D'esquerra Pepet. La passa també. Ara deu d'apretar Sarasol segon, anirà al rebot. Ha fet ahí un estrany en el rebot la pilota de Sarasol segon. S'ha fet a 15 A a 2. 2. I de nou Pujol triant pilota. Li ha fet un estrany també a Pigat ara la pilota. A l'anar al rebot, l'espera ell a la dreta i se li va per l'altra banda. I per tant el 15 és per a Rojos i s'ha passat del Vali 15 a 2. Del Vale 15 a 2 i a més l'oportunitat ara per als Ahí la Rojos. llotja d'autoritats. Està plenet avui. Sí, està Avui no falta de gom a pràcticament gom ningú. també. A 2 en este joc i si el guanyaran els Rojos en anirien 2 jocs per davant, Avui tenen feina als servicis metges del trinquet de Pelayo. Ja n'hi ha 2 que han tingut que anar, 2 persones que han tingut que anar a veure què passa. Ahí està Pujol fent el dau. I la para Pepet. Pujol ara a veure el Chatet en bona situació, l'alça. 15 per al El que és un Chatet. espectacle és Pepet, donant instruccions a qui la té que jugar dels seus companys. És Li una diu de a les... Chato, li diu Chato, Pigat, entra-li per davant, deixa-la rebot. És un espectacle total. Sí, Paco, volia dir que és un dels treballs del punter, esta repetició del Chatet. La pilota toca la muralla i no arriba Pujol. Ara l'erra, Pigat. De 9 a 2. És un dels treballs del punter, el dirigir el joc dels seus companys. I cal anomenar i recordar-se d'un gran jugador i un gran punter de Benissanó, Gómez. Sargento Gómez, que li diuen així en el trinquet de Pelayo. Era de l'època de Peris, del que hem parlat ara mateix. Ahí està Pepet. Pilota al dau. Pigat alçant-la per davant. I la salsa massa. I ara se li ha L'alça anat massa. alt. Vali 30 per als Rojos. Això és massa força. Té massa Ahí força està Pigat. Pasqual. I Això no el retira. Pigat en el cara de preocupació perquè este 15 és molt important per a la marxa de la partida. Uf. 15 Han per als errat massa. Rojos. La partida que de moment se'n va un parell de jocs per a l'equip de Don Prima, confirmant els pronòstics inicials. I Han així errat. podem veure com ve en pas decidit, en convicció. Dic que han errat massa, Pujol. els blaus ara. En este xoc, 35 per 25 per a Rojos. I marcador. Publicar el venidor 25. Ahí anem a veure esta repetició. Les travesses ja donant de 15. Ara en viu Les ja. travesses donant de 15 ja. Això agafa camí de recta final. 15 per als Rojos també en este joc. 35 per 25, 15 i res. De moment ara estem travessant una fase en què l'equip de Don Prisma està ja imposant-se. Pasqual Ferín, pilota que anirà al dau. El Pigat apretant, Sarasol restant-la. Pepe de volea. Pepe la Anem a lleva a veure este Sarasol. rebot. Pujol. Ara la errada del
xatet, 30 net. Estan llevant-li les pilotes a les soles que poden, però igual té. De moment estan imposant-se ja rojos en aquests últims jocs, 35 per 25, i el que tenen que fer és tirar la toalla, encara pronte. Encara poden passar moltes coses. Això ja que veure quina facilitat es gira ahí en este rebot, que el coneix a la perfecció. Ara per davant la errada. Errada per davant de Pujol. Anava molt punxonada també la pilotada. I 30 i 15 per a rojos. 15 i 30 seria en este cas. Perquè la pilota, cal recordar-ho també, sempre juga a casa. El que fa el 15 és el primer que es canta. Anem a veure el picat. Com l'ha ruixat ahí, tallant-la de corda, i encara que este jugador l'ha entrat de palma per baix, volent alçar una tonella. I el públic quan té ganes de partida, quan fa un 15 els blaus, animen i aplaudixen. 2. De 15 estan donant ja per ahí, per 4.000 duros. Té 4.000 duros, Albert? Té 4.000 duros, Albert, que estan donant de 15 per 4.000 duros? No. Jo no xui un duro. No tenim temps. Ahí està el 15 ara del Pigat. En el xoc d'abans han tingut vali 15 i l'han perdut. Ara tenen vali 30. I és que hi ha que aprofitar aquestes oportunitats. Quan tu té un val en el marcador, ha d'aprofitar-lo perquè després ve el que ve. Els dos ferits ja estan incorporats també al seu lloc. Quina pilota acaba de parar Pasqualín. I esta que va morint-se la pilota, va morint-se. Va morint-se, Sarasol segon vol jugar-la de bot i volea per baix, però no ha estat encertat. Ha apretat molt en el Daua Pigat en este xoc, 35 per 30. Mira com aplaudixen. Ja saps que aplaudixen, no? Sí. Tots els que han pres de 10 i els que hauran pres de 15, perquè en este xoc últim estaven donant de 15 també. I els aplaudiments són uns per afició i altres per devoció de la Bolchaca. Trinquet juga tot, Paco. Sí. Ahí està Pepe Cerín. Molt, que acaba de... Molt bé, Pigat. A veure este rebot de Pigat. I que va botar a terra, si vol. Però mira, con la fica i dins. Perfecte. Con la ficata dins de la llotxeta. Quina ovació, la podíem deixar botar a terra perquè havia pegat al tamborí. La juga a l'aire i la clava dins de la llotja. Anem a veure esta repetició. Toca el tamborí. Espectacular. Ja que tindré temple per esperar la pilota que ve penxaeta de dalt, de manera absolutament vertical, la clavada ahí, la xeta de baix. Pot haver partida encara més. Sí. Ara duel de mitgers ahí. Pujol alçant-la, va molt difícil per al Pigat, dificilíssima anava. I les pilotes per davant pesen a muntó, És que alçar per davant ahí una pilota que pràcticament a l'hora de botar, bota i se te fica ahí en la barbilla, ja en diràs. Pesen a muntó aquestes pilotes. A 500. Torna a donar de 10, ja no donen de 15. I el gat que no para de fer talons. No paren, no. Els tres marxadors de la partida no paren d'actuar. Pepe Cerín a 500. Pujol alçant-la. Rebot, Pigat. Pasqual. Por este rebot, va Penxaet. Està en bona posició per al Pigat. Ara la errada. Són les coses que a voltes passen. Tanca xuat abans. Que el Pigat sol arruixar amb moltíssima força. Ara la errada. 30 i 15 per als rojos. Pujol, Pepet. Pujol, Pepet, picant-la, se li va dalt. Vali 15. És que la costum que tenen els pilotaris de tirar-les a les galeries en la més mínima oportunitat que tenen, és normal que se li baixen una miqueta al pols i pugen amunt les pilotes, perquè juguen moltes més partides al llarg de l'any en galeries lliures que privats com avui, no? I és prou normal. Ahí va l'obús! Perfecte. És una jugada
jugada molt semblant a la que hem comentat abans, un rebot prou clar per al Pigat, la jugada de Des l'ha fallada i ara en esta ocasió pues l'ha fet a 15 terroríficament. Ja torna, ja va un altre. Ara sí que l'ha tornat. Enviu Chatet de volea. Chatet, pilota que va a l'escala. Pujol, Chatet de nou. Ara l'alçada ahí. Sarasol, Pigat per davant. Sarasol, a veure, va difícil. Pigat l'alça molt bé. Pilota que va a l'escala. Ara deu d'apretar-la, deu d'apretar-la d'esquerra Pujol. La pica, anirà al rebot malament. Pigat, se gira molt bé. Pasqual, Chatet ara. Molt bé, buscant la careta al Chatet com sempre. Sarasol, i se rebota molt que jugar. Pigat ben col·locat ara. Pasqual, de nou volea del Chatet. 15 disputat. A veure, Pujol ara picant-la, però l'erra. Ha volgut picar-la tant, tallar-la tant, que se li ha anat per davall la corda. Ha volgut tallar corda, iguals a 30, a 2, com vulguin vostès. I la partida que continua al Trinquet de Pelayo amb un ambient sensacional. Amb este matí, amb l'oratge no acompanya massa per a la festa fallera que ja està per el carrer. Així al Trinquet, com estem a cobert, no ens mullem i no hi ha cap problema. Però les falles poden estar passades per aigua allà, que la plantada de les falles en València, sobretot les de secció especial, estan totes per el carrer. Sí. Molt el Chato ara tallant aquesta pilota que duia molt de compromís darrere. I ara l'esquerra el Pepet. El Pepet. Estan jugant tots els pelotaris. Pigat alçant-la. Ja se quedava una altra volta. Molt bé ara Pepet parant-la. A veure, Pasqual. Bueno, se fa l'ànim Pepe d'esquerra també. Volea de Sarasol, com va la pilota esta. Ahí està Pigat xigant-se bé. Pasqual, Chatet, parada de Palma. Pasqual apretant. A l'aire. Pigat, molt bé. D'esquerra també Pujol. Estan jugant ara, estan jugant a base de bé. Pujol a la sala d'esquerra, anirà al rebot. Apreta el Pigat. Mocadors, al vent, almohadilles. Ja van els mocadors i les almohadilles. Públic emocionat, sí senyor. I tot en peu. I és que el Pigat ha jugat, ahí està la repetició, Pepet la para, Pasqual la deixa, li entra d'esquerra Pujol. La pilota anirà al rebot, va d'esquerra, que sempre hi serà recte, com hem pogut veure. El Pigat li entra amb força i la col·loca magníficament, perquè ja havia que alçar ahí Animalaes. Vali 30. I la gent loca en la partida, de moment. L'espectacle està assegurat. I estan peleant-la els 6 pelotaris, Els 6 pelotaris estan lluitant i peleant per la victòria. Sarasol. Ara el trencat ahí. Li ha dit una miqueta a la segona i la pilota. Li ha dit, molt bé Paco, li ha dit, perquè la pilota també es juga i si no que li pregunten a Sarasol ahir en la partida semifinal del trofeu Falles, que tota la vesprada estigui queixant-se de que la pilota anava en contra. Ahí anem a veure, ahí es podria quedar parada, però ha eixit i entonces el 15 espera els roig. I ara falta que crec que no. Però com és la primera no val. Efectivament, és la primera. La primera d'este xoc, És la primera del xoc. I estan a 2 de 30 i 35 per 30 a favor dels rojos. Més emoció impossible. Pujol fent-la d'esquerra. Pepet parant-la. A veure el Pigat ha d'alçar-la. Molt bé el Pigat per davant. Molt bé el Pigat per davant tot el matí. Anirà un rebot prou fàcil. Atenció. Com un obús, però alça Sarasol segon. Volea del Chatet. Este alemà alça tot el que li duguen per davant. El Chatet ara ben col·locat. Sarasol alçant-la de Palma. Carrega el Chatet buscant caretes. I magníficament el Chatet. El 15 del Chatet. Jugada magistral d'un mestre entre mestres, com este jugador que poden vostès veure en imatges. Primer pla d'un dels més grans jugadors que ha donat la recent història de la pilota valenciana. Ho deien fa uns instants, la força de Sarasol segon i la joventut de Sarasol segon contrasta amb la intel·ligència, la mestressa del Chatet segon.
Hi ha que veure com ha ficat la pilota. Justet al joc, on no arribava Pujol ni amb l'esquerra. I això que Pujol estava ben col·locat, perquè la veritat és que Pujol estava on tocava estar, però anava molt ben jugada per part del Xatet, i alçar-la de bot i volea d'esquerra, encara que és jugada que Pujol domina, però no és fàcil encertar-la. Triar la pilota sempre va bé per a prendre una miqueta d'aire i descansar uns minuts. Vàlid 30 per als blaus, oportunitat de nou per a l'equip de Publival d'igualar la confrontació. De moment estem assistint a una gran partida. Jo crec que no li podem demanar molt més. Jo crec, Albert, que pot decidir-se al 60 per 55. Seria ja un remat final extraordinari. Els donaors ja s'apanyaran com puguen. Sí. Però conforme va la partida, com facin a veure este 15. Ja té Pepe molt bona. Ahí està Pepet buscant caretes. Pasqual Està alçant-la. Està parada. Està A parat. l'altura del 5. La jugarà a l'altura del 6 el Pigat. Se'n va Caradella. Oportunitat d'or per a igualar la confrontació. Ja estan ahí amagant-se tots els de la llotxeta de baix. I jo també. I tu també. Bueno, tu... Així va ser la corda, a veure... A veure el Pigat. Ja està dins, ja està dins. Ja està dins, Ja 15 està i dins. xoc per al Publival. 35 per 35. Se venen a 2 xocs per davant. Els rojos. I ara estem una altra volta, 35 per 35. Ahí està el Pigat, col·locat en esta ocasió amb intenció i amb força, combinant perfectíssimament els dos aspectes fonamentals per a ser un gran jugador: intenció, força, col·locació, intel·ligència. I anem a aprofitar aquests moments per a donar pas a la publicitat. Vinga. De nou en tots vostès des del Trinquet Pelayo de València. 35 per 35 i ara ja no, 40 per 35 en esta final absoluta del circuit Pancaixa. Domini en estos moments de l'equip de Don Prisma, Pujol, Serasol, Segon i Pasqual, que han guanyat en este xoc en el res i s'encaren ja directes a la recta final amb una lleugera avantatge. I l'han fet netet. El canto l'han fet net. 15-30 vàlid joc, sense que feren un 15 els blaus que estaven al dau. Ara tenen que intentar traure l'ací al rest una altra volta per a igualar a 40. Estem assistint a una partida molt competida, molt disputada, emocionant, amb bon xoc. Estem assistint a una digníssima final d'esta competició
que hem de tornar a repetir ha sigut un gran èxit. Ho hem pogut comprovar en totes les finals disputades. Treta ara molt bé de Pepet, 15 i res. Ho hem pogut comprovar al llarg de tots els trinquets més importants de la Comunitat Valenciana, tant de Castelló, de València com d'Alacant. Els trinquets s'han omplit d'espectadors. Falta. Hi ha hagut molt d'interès. Ara falta. Treta y falta. El apretar. No es compta en esta no, ocasión. No, però l'apretar ahí al lau és... Pots fer això, el que fas, una treta, o pots fer també alguna falta. Pepet, Ferín, Puigol fent del dau d'esquerre, Xatet ara parant-la, Pasqual apretant, Pepet parant-li-la. A veure, Puigol ara, Pepet de nou, Sarasol, Xatet, l'erra Xatet, l'erra Xatet. Tren a 500. 15. Ahí està Sarasol segon. Ahí està Pepet. Fent el dau Puigol, pilota que anirà al rebot, esquerre la té que alçar el Pigat, però era molt difícil alçar la pilota eixa d'esquerre. Sembla que han baixat una miqueta la guàrdia, els blaus. És que a voltes un 15 pot canviar també inclús la moral d'un equip. Puigol està fent un dau d'esquerre magnífic. I ara sembla que el Xatet està travessant un moment delicat. N'ha errat dos seguides. Certament estrany en este gran jugador. Vali 15. Situació complicada per a Publival. I Don Prisma, que si fa este 15 es col·locarà dos jocs per davant ja. En un moment, falta de Pepet, ara sí que es compta. 45 per 35. Se'n van de moment una altra volta dos jocs els rojos, com s'havien anat fa un ratet. Però jo, jugant com juga el Pigat, no crec que hi hagi que dir l'última paraula, perquè el Pigat és jugador que no es dona per perdut mai, que juga fins l'últim moment. Ahí anem a veure esta repetició de la falta feta per Pepet. 15 i joc per als rojos. 45 per 35. Ahí tenim el marcador, Don Prisma 45, Publival Benidorm 35, quan fereix Pasqualín al dau Pigat. No sabia què fer a Sarasol segon. Primer l'esperava de dreta, després ha fet l'ànim d'esquerre, però no l'ha pogut passar. No l'ha vist, no sabia ni per on entrar-li, si ficar-li la dreta a l'esquerra. Anem a veure esta repetició. De Palma. Ahí està el Pigat. Pasqual l'erra ara, 30 i res. Estem atravessant ara una fase de massa erros en els jugadors. Semblen que després de la tempesta ve la calma, no? Han jugat un parell de jocs amb una intensitat i una força grandíssima i ara han entrat en una fase una miqueta de desconcert. És també normal que estem... Ahí està el Pigat fent el dau com sempre terroríficament. Sarasol, Pepet, Sarasol de nou. I la demana Pigat de voler a Sarasol de nou, s'enganya la tirada, falta. Val net. Ja que baixar l'objectiu. Saps el que em dia l'altre dia Sarasol primer, Paco? Diu, és que és jugador de pilota, és que juguem a tot. Al llarg de la temporada practiquem 3 o 4 esports, perquè no té res a veure jugar una partida en galeries que sense galeries. Normal. I com al llarg de la temporada són moltes més les que se juguen per dalt de les galeries, o sigui que les galeries són vàlides a les altres, és molt normal que el punt de mira se'n vagi amunt de quant en quant. A veure, este rebot era molt difícil per al Pigat, 30 i val. Era molt difícil, era d'això de tac-tac. Muralla i frontó. El veterà Pepe que està dient-li a Pasqual, al Pigat, vinga va, que encara pot ser. A veure este dau. Sarasol parant-la, el Xatet ara sí que la jugada ve el Xatet, però ja estava allí el Sarasol segon. A veure Pepet, molt bé tallant-la, l'ha d'alçar el Sarasol per davant. A veure este bot ibrar del Xatet, arrimada a Muralla, pilota anirà dalt, si cau bé la pot apretar molt bé el Pigat. Sarasol segon ara. En passar-la prou. Per dalt Pigat, Pasqual ara buscant l'escala. A veure, que pot trencar? No, el Pigat ara l'apreta bé. Sarasol l'erra.
No està massa fi tampoc el mitger. Aquestes pilotes en una partida normal li fiquen la mà amb tot el sentit i van dalt totes, però clar, quan tenen que cuidar de que no vagin tan amunt, les volen parar a la muralla a veure si trenca o no trenca, i entonces les poden errar, que és el que ha passat ara. 45-40, senyor Soldado. Sí, no, l'emoció encara no ha desaparegut ni molt menys. Ja hem dit que jugant el Pigat podem esperar qualsevol cosa. És jugador amb una garra enorme que lluitarà fins que l'últim 15 caiga a la mà d'un o d'un altre. Ahí està el Pepe ferint. Pujol, pilota que anirà al rebot. Es gira molt bé Pigat. Sara Sol segon. Volea del Xatet, passarà la corda, la passa, anirà al mig, li entra per dalt Pujol, ara l'apreta Xatet, buscant la careta molt bé, ha trencat, que bé que busca el Xatet sempre la careta d'este trinquet de Pelayo, i aconsegueix el 15. No buscava altra cosa, només que una careta. Ahí va la repetició. Ahí anem a veure esta repetició. Que bonic, quin estil. Con l'esclava. Ahí dins ja no té res a fer Pujol. I ara Pepet ha fet una treta, mentre veien la repetició, Pepet ha col·locat un 30 i res en este joc. De nou oportunitat bona per als blaus d'igualar la confrontació. Està apretant allà ara a Pujol una altra volta. Ha hagut un parell de jocs en el que s'ha preocupat més de clavar-la dins del dau que buscar fer la treta. Està ferint molt Pepet, ara ja està com apretant sempre. una altra volta. Sara Sol segon, va d'alçar el Pigat per davant, l'alça, sí que passa, anirà la pilota a l'escala, Pujol picant-la, Pepet parant-la, de nou a l'escala, careta per baix, la juga a l'aire encara Pujol. Perquè té una esquerra Pujol com ningú. Ara la creua a buscar la llotxeta, Sara Sol segon, de nou Pep Xatet, ara tallant-la, Pasqual, Xatet, crec que tenim un buscant la 15 d'estos que careta, se'n tornen unes quantes. Pujol, ara l'erra Pujol. Ara esta que era molt més fàcil, la errada. Va al net. Sarasol segon fent estiraments i nosaltres vegem la repetició de la jugada del Xatet, com sempre buscant que la pilota faci coses ahí en l'escala, i ara que Pujol la té en una bona posició, l'ha tirat per baix la corda. Rebot ara de Pujol, l'alça, Pep Xatet ha volgut tallar-la massa. 15 i Val. Anava amb tota la intenció esta jugada del Xatet. Ha hagut ja dos xocs de 15 i Val perduts per Publival. Atenció a la ferida. Bona ferida entre el dau. Allà està restant Pigat. Pigat alçant-la molt bé per davant. A la careta que li pot fer córrer este. Pilota quedarà parada. Està parada i oportunitat de 45-45. Bo, més emoció jo crec que ja no podem demanar-li a esta partida. Allà que podem veure al Pigat encarant-se, situats estratègicament els de Don Prisma. Pigat, l'ha picat massa, la juga ara Pujol magníficament d'esquerra i fent el 15. La posició estratègica del trio de Don Prisma l'ha servit per a contrarrestar una situació facilíssima per al Pigat, però la veritat és que el Pigat deu de rematar el 15. Ahí deu d'acabar el Pigat, el 15 i el xoc. L'ha alçat, ha picat massa en la muralla, però hi ha que veure com se gira d'esquerra. I la llotja, l'aixequen i la llotja con salsa tota i fugint de la pilota. Hi ha que veure que bé que ha jugat ahir Pujol d'esquerra. Ara ha canviat la pilota Pujol per fer este 15. És un moment importantíssim i el Pigat el que busca és una pilota nova que es munyisca més a l'hora de botar en terra. I si... És Pujol ahí. Sí, ha de ser Pujol qui fa saldau. Si el Pepet anem a veure perquè... Pilota nova. No deu d'apretar molt en esta ferida. Això fa. L'alça, però vegin. L'alçada d'esquerra Pujol. Està parat. Pilota parada i de nou oportunitat per al Pigat. Ara, la gent brama una miqueta. Se sent el soroll. Ara. Ara s'acaixem tots així, a la corda. I la va tirar ja.
Ara sí. Ara no s'ha enganyat el Pigat. Este viatge sí. Com un obús, com una fletxa anava. No, com un obús, una fletxa dels índios aquells aniria molt més espai. Els indis aquells la tiraven molt fluixeta. Sí. Ahí està el Xes. D'animar-se ell mateix, que estava fent el Pigat, i el marcador iguals a 45, recta final de la partida. Jo ha dit que podria decantar-se quasi als últims xocs. És que eres un profeta, Paco. Te dones compte que mantenc d'això, I això que diuen molts, que no arribarien ni a 42 ni a 43. De moment a 45 han arribat. 45 ja. Estan venent molt cara a la seva pell l'equip de Pigat, Xatet i Pepet, que eren teòricament dèbils a l'inici de la partida. Sí. I el reconeixement estava en que les travesses hi sent donant de 10 ja, abans de manprendre. I és normal, Paco, perquè al llarg dels 4 tornejos de la fase classificatòria, de la fase prèvia, l'equip d'On Prisma n'ha guanyat 3. I els de Publival només que guanyaren l'últim, el de Castelló, però és significatiu que siga l'últim. Vol dir això que han arribat probablement amb les idees molt fresques a esta recta final. I d'ahir que encara tinguen tanta oportunitat com el que més de guanyar esta segona lliga professional. De nou el Pigat apretant, Sarasol segon restant lila. Ahir va molt difícil, va molt difícil, però el Pigat l'ha restat. Pigat alçant-la. Pasqual ara sí que ja... Bueno, pues també l'alçada el Pigat. De nou Sarasol segon. A veure ara, Pigat per dalt, està jugant de qualsevol manera el Pigat. Està en ganes, en moltes ganes. Pujol ara, a veure el Xatet, alçant-la magníficament, magnífic el Xatet. No es pot jugar millor que ha jugat ara el Xatet. Una pilota que venia embestida, jugada per dalt de Pujol. Li l'ha restat jugant de bot i braç. Anem a veure esta repetició com Pujol la juga de bot i braç i el Xatet la juga de un bot i braç així a mitjan braç, com sol jugar. Ara ja no donen de res. I arrima a la muralla, Albert, ara ja van de partida, ja. Sí. Ja no dona ningú de res així, pot guanyar qualsevol. Pilota parada, oportunitat per a Pujol. I les travesses ara ja a partida. I el que més puga per ell, ni dona a ningú ni pren ningú. M'imagino com estaran els aficionats de Vinalesa, que estaven preparant una gran festa per a Pujol, estaran molt nerviosos, perquè el seu ídol local no té gens clar el guanyar esta final. Sarasol segon. Pilota que anirà dalt de l'escala. Els crits que senten els telespectadors. Pigat d'esquerre. Sarasol segon parant Lila de volea. Xaté de volea. Els crits que senten els telespectadors són els de Pepet, que no para de manar. Un silenci s'ha fet ara amb el trinquet. Sí. Expectant. A veure què és el que passa. Pepet al sala de Palma. Pujol ara. Quedava una miqueta. A veure Pepet la creua. Sarasol segon. Pigat li diu Pepet. De bot i braç Pigat. Ahí està Pujol ara. Xatet. Els jugadors no estan arriscant res ara en este 15. Falta o 15? Anem a veure què diu el jutge. És bona pilota, bona pilota. 15 per als rojos. És 15 per als rojos. Ha dit una miqueta ara a Sarasol segon, sí. Els ha dit la pilota. Perquè ha tocat en la coberta de dalt i ha caigut recta. Sí. A la part del camp de xoc dels blaus i el 15 és per als rojos. Entra per la vora de nosaltres. Pigat, Sarasol segon, iguals a 45 i a 500. Més igualtat impossible. Veureu com se gira Pigat. Se gira bé, però la tira per baix. Com fuig. 30 i res. El nostre company gràfic Igualada. Sí, el retratista. ...45 per 45, 30 i 15 per als rojos. Ahí tenen vostès part del públic que està a la galeria dalt del Dau. I Pigat restant. La volea de Sarasol segon. Rebot a l'aire, té que jugar-la, que ja ha estat a terra. Difícil era, l'ha jugat bé, però no l'ha pogut passar per dalt. Vali 15. Vali 15. Per a Don Prisma. Ara últimament estan traguent-se ja sols del rest. Sí, avui s'han guanyat igual en el rest que en
que en el dau. A veure Pigat, que de segur que l'apretarà. I tant com l'apreta, però que bé que l'ha restada Pasqual. Ha sigut un 15 extraordinari de Pasqual, eh? Mira, que anava com una bala la pilotada del Pigat. Albert, tenim així a Freddy, el jugador organitzador d'aquest trofeu Bancaixa que avui acaba en una nova edició. Bueno, Freddy, més igualtat no pot ser, 50-45, quan els blaus eren víctimes propiciatoris a l'inici de la partida, l'ambient increïble, molta gent, imagina que estarà satisfet. Hombre, yo pensé que el Colofó ha sido la partida esta y bueno, el éxito es rotundo. Pensé que bueno, de gent està claríssim, el dia que ha eixit plovent que la gent se podia apretar el botonet i quedar en televisió ha acudit a veure un directe perquè no li ho conten i bueno, la partida no pot ser més bonica, pense que bueno, he ficat el broche d'or per al campionat Bancaixa. Este trofeu Bancaixa i la seva com va anar desenvolupant-se també en tots els trinquets, sempre molt de públic i avui en esta final donarà ànims per a preparar ja una pròxima edició, pràcticament. Home, és innegable la pròxima edició i pense que superarà en moltes coses. Anem a més, la pilota valenciana pense que bueno, no pot parar i bueno, això ho demostra la situació en la gent, suors, tot. L'any que ve anem a més. Moltes gràcies, Freddy, i enhorabona per l'èxit que has tingut a organitzar aquest trofeu. A vosaltres. Freddy, organitzador del trofeu i buscant coses noves a la pilota, fent una lliga com la que ha inventat i totes aquestes coses han canviat una miqueta el panorama de la pilota valenciana que ja li feia falta també. Una miqueta no, moltíssim, Paco, moltíssim. Jo crec que li feia molta falta, no? Sí, tenim una competició de 4 mesos amb molt d'interès i en els trinquers en molt de públic i els jugadors interessats en guanyar no tan sols per allò de les propines i de les traveses sinó també per l'honor de la victòria de la competició. Home, 50-45, eh? Avui també n'hi ha uns bons dinerets de premis. També, que correga molt Puigol, que si no se li menja la corda. Mestre, un 10 per a Puigol ara. Sí, senyor. Ha pujat dalt de l'escala i la juga d'esquerra, la pica al 5 i mig i la col·loca en la careta. Allà anem a veure esta repetició, el Pigat ja l'ha restat amb moltes dificultats. La pilota anirà dalt de l'escala. Jo crec que val la pena veure esta repetició, com Puigol l'espera, però al final diu no, anem a pujar dalt. I ahí, la juga d'esquerra, la creua i anirà a la careta. S'ha trencat ahir, també en el peu d'un espectador. S'ha jugat un altre 15 i ara estem a 500. És que si en aquesta pilota d'abans Puigol no puja a l'escala, li venia ja directament així, a la corda i no haver arribat, eh? I vull, Paco, que el trinquet està ple d'autoritats. Sí, moltes. Polítiques, esportives i demés. S'acaben de passar una nota de part del regidor d'Esport de l'Ajuntament de València, Rafael García Fuster, que ens diu que abans de l'estiu començarà a construir-se la canxa de Borbotó, que bona falta que fa, perquè porta ja un grapà d'anys ahí buscant-la. I també diu la nota que posteriorment començarà també la ciutat de la pilota. La ciutat de la pilota. Bueno, això ho diu el senyor José Ramón García Fuster. A veure si és José Rafael García Fuster. Se ho tindré que creure, si ho ha dit el regidor, se ho tindré que creure, però jo, hasta que els meus ullers no ho vegin, no asseguraré res. Exacte, 30 i 15 per als blaus. Perquè la gent de Borbotó està esperant la canxa com qui espera Déu. I la ciutat de la pilota, doncs per què anem a comentar el temps que està en marxa i ni la primera pedra. Ahí hem vist en 15 del Pigat. A veure el xatet. Remata el xatet, li falta una miqueta de força. No remata perquè estava ahí Sarasol segon. Li falta una miqueta de força. Esquerra el Pigat. Sarasol segon alçant-la. Ara li l'ha demanat al Pigat, l'alça per baix. Sí, escala cap allà. Va l'escala, ara la veurem. Ahí està Puigol. Pigat per baix de bragueta, rebot. Puigol creuant-la, el xatet parant-la, creuant-la. I la para i la col·loca, La para i la col·loca. La para i no és tan sols que la para, sinó que la fica ahí baix, on no la pot restar ningú dels tres contraris. Paco, jo crec que després de veure aquestes jugades del xatet ja ho hem vist pràcticament tot. Ahí està. És que no, és que la para, no. És que la creua, la templa, la col·loca on té que col·locar-la. Està destilant el xatet totes les seues essències. I Pigat està jugant també el que no està escrit. Moltíssim, Pepet ha estat a punt de col·locar-la dalt, 15 decisiu. I Pepet que la talla també. Xatet ara fent-se l'ànim parant l'obús de Sarasol segon, picant la Sarasol segon, anirà al rebot.
Pigat li entra de volea. Li entra a l'aire. I no té Que sort llàstima, ara. No que té ni sort llàstima. ara el Pigat. Perquè després de jugar-la molt bé de volea, ha tocat un ferro, s'ha tornat al camp de joc d'ell. I el 30 hi val. Han vist com bufava Sarasol segon, no? Sí, Sarasol que que està jugant-se molt en este 15 i en este joc. El públic aplaudeix a tots els pelotaris perquè estan tornant-se molta pilota. I és normal que les ovacions afloren a l'esquerra de... Xatet parant-la. Anirà dalt de l'escala. Caurà segura... Oh, mira! Ha trencat. Ha trencat. La sort ara Ara està sí. a la mà del Xatet. Mira, és de 10, és que han agafat de 10, ja estan tots saludant-se i contents. I els aficionats de Carlet, que també n'hi ha, i a base de bé, en este trinquet avui. Iguals a 50, cavallers, una gran partida, una partida que té de tot, emoció, qualitat sobradíssima, emoció, expectació i de tot, ja no saben què dir. Perquè la realitat és que el públic se ho està passant molt bé. En este matí en què es decidís el títol més important de la temporada per equips. Ahí està Pujol. Està acusant també l'esforç ja Pujol en aquesta jugada. Iguals a 50, Pigat fent el dau. Pigat que se n'ha eixit, crec que ha anat a buscar aigua i moment que aprofitem per a tornar a parar en Peris. Això, 50 per 50 Peris i camí de 60 per 55. Jo crec que sí, jo crec que és el mateix que el que he parlat jo antes, que ha vist jo antes també ha Pigat, i per això jo havia dit que ja la partida era molt igualada. Han arribat a donar de 10 i de 15. Donem molts, però el que és bonic és plegar al final. De donar no se fa ningú ric. No, això dic jo, perquè jo he donat molta la pilota i també m'ha deixat poc, també. Bueno, com veus estos últims jocs que queden? Fàcils per algun dels dos equips o hi haurà que lluitar-se-us en la canxa? Jo crec que hi ha que jugar-se a la canxa perquè aquesta partida ha sigut més que tot deuetera. Perquè jo el Pigat fa un dau molt fort, però és que Pujol també ni qui s'ha de tocar darrere. I per tant jo crec que això és quasi cara i creu. Veurem què és el que passa. Gràcies, Peris. Va a ferir Pasqualín al dau Pigat. Estem assistint a un moment de falta de Pasqual. Crec que és la primera que fa, si no recorde mal. La primera que fa, que no es comptabilitza, però és la primera. Anem a veure este 15 com queda. Sarasol segon, de volea. Pigat se l'ha tret ahí increïblement. Se l'ha tret de baix dels cames. Pilota que anirà al dau. Arruixa el Pigat, parant-la molt bé. La para ja fa prou, el que la para ell ja fa prou. Xatet ara creuant-la de careta. Magnífic el Xatet. Sí senyor, avui està deixant constància este veteraníssim jugador de Carlet que encara té moltes coses a dir en la pilota valenciana. 15 i res. Per davant l'equip de Publival. Que bé l'ha xuat el Xatet i allà va restar una altra volta. Quin dau acaba de fer ara i con la talla Sarasol. Oportunitat de nou per al Xatet. Sarasol segon. S'ha girat molt bé el Pigat. Sarasol segon apretant. Xatet ara restant-la. Arriba, Justet per arriba. Pasqual ara de palma. Pigat per davant. Sarasol anirà a l'escala, pot trencar. Això és difícil ja. Impossible. Era molt difícil. Estan jugant tot el que saben els tres pilotaris de cada equip. Josep Antoni Chapa, director general d'Esports i un ànima també, penso jo, el que ha sigut el circuit Bancaixa. Una partida emocionantíssima, no? Jo crec que sí que és emocionantíssima. A 50 i a 15 m'imagino que això és una partida magnífica de les que cal, en aquest cas, ressaltar i que és la veig a tot el públic de la Comunitat Valenciana. Josep Antoni Chapa, director general d'Esports, jo crec que la Generalitat ha travessat a base de bé. Ara el Pigat, que la tenia caiguda d'escala en una bona posició, no és que l'ha errada, no, ha volgut tallar-la tant de corda que li ha pegat allà en la corda. Si la passa... Haguera sigut un 15 segur. Clamorós. 30 i 15 per als rojos. Contem, m'imagino, el director general en el desenvolupament del que ha sigut el circuit Bancaixa, no? Jo sí, jo crec que estic content perquè, bueno, esta és la segona part del que va arrencar l'any passat i el que es pot dir és que ha cristal·litzat perfectament i jo crec que l'interès va en alça i que jo crec que s'ha establert ja una lliga de professional que ja es mantindrà per tota la vida. I una lliga professional, efectivament, que ha dignificat. Vali 15 ara. Ara la errada del PP d'Esquerra. Estem assistint a un moment que pot ser decisiu en la partida.
I l'última pregunta ja per al director general d'Esports. Jo crec que el professionalitzar autènticament la pilota valenciana és el repte que tenim tots, des dels aficionats fins a les autoritats esportives. Professionalitzar-la correctament, professionalitzar-la en l'aspecte de que el que siga professional de la pilota pugui tindre un mitjà de vida i no que no com anaven a salt de mata abans, de trinquet en trinquet, si és una possibilitat d'una temporada regular com és d'altres esports. Molt bé, moltes gràcies per la seva presència. Ja ha tingut que fer un esforç el director general d'Esports i anem a continuar en la narració en directe de la partida. Un pronòstic, per acabar, un pronòstic. Ui, és molt difícil. Jo ho sent molt per els donadors perquè crec que han fet un mal negoci avui, però jo crec que ha guanyat molt l'espectacle i jo crec que estan les espases en alta fins al final. Molt bé, moltes gràcies. Amb la pluja que cau avui i ningú es mulla. Té un descompte, no? Sí, sí. Peri no es banya. Tampoc es vol banyar molt. Pot ser el xic. 15 per a Pasqual. Sí, senyor, l'ha buscat ahí en tota la intenció. I 55 per 50 per a Don Prisma. Està costant-li molt a Don Prisma fer-se en esta partida, però de moment ha posat un pas que pot ser importantíssim ja. Aplaudiments, ovació generalitzada en el trinquet, merescudíssima per a tots els jugadors, perquè la veritat és que han fet un gran esforç i estan donant un magnífic espectacle. L'espectacle que han donat sensacional. Estic repetint el que he dit abans. Estan jugant tot el que saben els tres pilotaris de cadascun dels dos equips. Si no donen més és perquè no poden, perquè realment no poden, però estan entregant-se, estan jugant totes les pilotes que poden jugar-les, volen buscar la millor jugada per a fer el 15. Unes voltes es diuen, unes altres no, però el que és cert és que estan entregant-se, deixant-se la pell a la canxa. Avui també, amb el públic, Albert, ho hem dit, hi ha molta dona avui així al trinquet de Pelayo. A poc van venint, sí. A veure este 15. Pigar se gira no pot. I s'ha fet mal? Hem de recordar... No. Sembla que... tingué també una lesió molt greu a la cama Pigat i hi ha pilotes que li costa una miqueta de rodar del seu cos i aquesta mil·lèsima de segon que arribes tard a la pilota és suficient per no passar-la. Efectivament, al marge per suport de l'aspecte psicològic també. Ahí està Puchol ara alçant-la molt bé Pepet, Sara Sol segon apretant, Xatet alçant-la de palma. Passa prou, que baixa cap a l'escala. Però ha passat. Aquestes són jugades de respirar. Sí, de respirar. Ja, la passada i ja s'apanya com puga l'altre, ja veurem què fa la pilota. Puchol ha d'alçar-la picat per davant, però bona posició per a Sara Sol segon, que apreta, rebota colp, Pigat ara gira molt bé. Magnífic el Pigat, sí senyor. Tirant el lleu fins l'últim moment. Ahí està la bravura i la classe i el carisma d'este jugador. La que li corre bé la mà, que difícil és de restar, la que li corre bé la mà a Pigat d'estos rebots. Ahí anem a veure, pues tenia molt que girar ahí i que bé que la creuada ahí entre Pasqual i Sara Sol semblen que pràcticament s'han estorbat més que altra cosa. Pasqual templant-la i no està, sí que està parada, sí? No crec. Dubtes ahí, anem a veure què diu el jutge federatiu. Alsina diu que és bona. Alsina diu que és bona. Pepet, que és un veterà, està reclamant-li al jutge federatiu Vicent Alsina i està donant-li l'explicació oportuna. No està parada. Pega darrere de la ratlla. No està parada. 15 per als rojos, 30 i 15. El Soro diu que està abandonat, que no està parat. No està parat. I el Soro també està atent a la jugada. Ara com ha apretat ahí Pepet en el traure. I molt apreta ahí també. Ixa aquí, la torna Ixa. A 2. Aquí la torna Ixa. Sí senyor, quina partida estem veient. A 2. A 2 de 30, 55 per 50. Peris Pepet. Puchol, el Xatet, buscant la careta, Sara Sol, Xatet fent-se arrere, alçant-la, buscant caretes. Estan buscant tot el que poden. Puchol per dalt, a veure. Ara té el Xato, oportunitat de matxacar-la. Intenta matxacar-la, però Sara Sol estava allí. Pepet ara de palma, creuant-la. Els punters també entren en acció de quan en quan. A veure este rebot, si li planta una miqueta a Pigar farà coses rares. Ahí l'ha passat Pasqual. Per davant Puchol, però anava en vestideta. Anava molt envestiat per part de Pasqual, que està ocupant mig trinquet. Este punter
de Benaguasil, extraordinari a pesar de la seva joventut. Se li ha tancat molt la pilota. Estem a un 15, atenció. Se li ha carregat i li ha pujat la pilota d'alta al pit i ha sigut impossible. L'últim 15 podria ser este. El Xatet està decidint-se la segona lliga professional de pilota valenciana. A veure Pepet. Sarasol. Xatet de volea. Oportunitat per a Pujol. No. A 2. La gent no vol que s'acabi la partida. La gent vol més sang. Vol que facin 55 per 55 i després el que puga per d'ell. La gent vol jalear. Sí, ara ja, com els de 10 ja han caigut, els de 15 també, ara van ja a partida, i de partida no hi ha tants diners com n'hi havien de 10. Per exemple, que ha sigut la travessa més important del matí. 55 per 50, a 2. Canvi de pilota ara. Pujol que canvia de pilota. Sí. Pepet que sap el que està jugant-se i l'entrega al seu company per a que ara crec que ha triat una pilota nova, Pujol. L'acaricie el Pigat i no l'estranya a l'hora de restar. De nou ara la té provant-la el Xatet. Avui els premis econòmics són també importants. No són 500.000 pessetes? No ho sé. La veritat és que de premis no estic molt enterat. Ara m'enteraré jo i ho diré. Però la veritat és que són 500 i 400. Doncs això ja són premis importants. Per a cada equip. Ahí està Pujol fent el dau, Xatet buscant caretes. L'alça de Pujol però no pot, no arriba. Un 10 per al Xatet que sap buscar els 15 sense la força de Sarasol. I una altra pilota. I Pujol, clar, busca coses ahí. Podríem arribar a la igualada 55, eh? El pronòstic meu seria el que seria efectiu, eh? Si arribem a 55 a 55, eh? Jo estic convençut que eres un profeta. No m'ha enganyat. I estaven entonces 35 per 25 o per 30. Atenció, silenci. I diu camí de 55 per 60. El públic està reclamant silenci. Falta de Pepet, és la primera. Però és la primera del xoc. És la primera del xoc. Ahí està Rollo. Este sí que no s'enganya mai, eh? No. Rollo està ahí sempre atent a veure què passa. Si toca ratlla, si no toca ratlla, si n'és del dau, si no és del dau. Anem a veure esta repetició. A veure si és que s'ha enganyat. Pues no s'ha enganyat, no. Així fora, així fora. Pujol fent el dau. Vali 30 per als blaus en este xoc. Pigat. Sarasol segon. Buf, Pepet ben col·locat. Sarasol segon alçant-la. Xatet fent arrere, buscant careta. I de nou trencant, alçant-la al Pigat. Pujol molt bé d'esquerre. De nou Xatet buscant caretes. Ara eixirà mig bé. Pujol apretant-li. Pasqual, Pigat a l'aire per baix. Xatet fent arrere, parant-la. Pilota en l'escala, trenca. Sarasol segon, la té que jugar com bonament ha pogut. Està parada, diu el Xuxo Alsina. Oportunitat, aplaudiments, emoció. El públic disfrutant, sí senyor. El ai. El Pigat tot suat, tot banyat. Vali 30. No és fàcil fer el 15 este, eh? Els nervis també juguen ara, eh? Els nervis també juguen ara. I atenció a este 15 que pot fer la partida igualada a 55. Ja està, ja. Perfecte el Pigat. 55 per 55. Iguals al 55. I el públic que llança almohadilles. I jo vull comentar que així en el trinquet... Avisa. Sí, Paco, que així en el trinquet les almohadilles se llancen en senyal d'agraïment a l'espectacle presenciat. A l'entrega de jugadors. Sí, senyor. És una ovació generalitzada dedicada a tots i cadascun dels jugadors que ens estan oferint una de les finals, la final, sens dubte, més emotiva, més emocionant de totes les que hem transmès enguany. Una digníssima final. Albert, parlant dels premis. Són 1 milió de pessetes per a l'equip guanyador i 400.000 per a l'equip perdedor. El Pigat en esta repetició no s'ha enganyat. L'ha col·locada amb força i de manera milimètrica. Iguals a 55. I el Pigat fent el dau. I ara hi ha qui guanya, ha guanyat merescudament. Qui guanya, guanya el milió. I guanya, sí senyor. I qui perga, pues,
Guanyarà 400.000. Guanyarà 400.000 I el pesetes, reconeixement de que han fet una bona partida tots. Efectivament, Això que sí. és tan important a voltes. Ja també estan els nervis, que també influïxen. Ara influïx tot, així. Pasqual Ferint. Silenci, diu la gent. Primer 15 per al Pigat. Ha ruixat ahir, buscant la careta, jugant-se el tipus, el Pigat, perquè no és fàcil ara. Lo senzill ara és llançar pedraes buscant muralla i no buscant caretes. I el Pigat ha buscat la careta. Anem a veure el Pigat. Sarasol segon. El Xatet. Se li va fora. Se li va fora. Sí, senyor. Se li va fora per el A lateral. 500. Per més emoció encara, 15-15, un per cada equip. Va ferir Pasqualín de nou. Allà el Dau està Pigat, preparat per a tornar-la. El deixa rebotar. Pigat. Falta del Pigat. Ha volgut tallar corda, massa corda. S'ha tirat a terra el Pigat ahir. Sí. Sarasol ahir respirant ja, agafant aire. Tenen que agafar aire, que pels estan nassos, per la boca. És increïble. 30 i 15 per als rojos. De nou el Pigat apretant en el Dau. Pujol molt bé ara en este rebot. Xatet. I s'ha dut molta que jugar. Tant que du. I s'ha tratado ja molt que jugar. A 2. A 2 de 30, 15 i 15, 15 i 15 per a cada equip, a 2 de 30. Ara ho ha de que fer val. Jo estic tan nerviós com el jugador, m'imagine, A veure qui encerta a fer el val. Potser falta, no? Falta, no es compta. No, la primera. És la primera. No val el val. No va. Pepet està ahí tranquil·litzant els seus companys. Pigat, que encara no demana joc. Pepet està dirigint el seu equip d'una manera sensacional tot el matí. Pasqual, atenció. Està dient-li per davant, per darrere. El obús. Pujol d'esquerra, increïble, molt bé. Pasqual ara parant l'atenció, que se'n va dalt. 15 per als blaus. Vali 30. Vali 30 per als blaus. Qui anava a dir-ho, Paco? Oportunitat de guanyar el trofeu en caixa, Pigat, Xatet i Pepet, l'equip que no comptava inicialment perquè no estava jugant massa bé en el principi d'este circuit i que a la fi, a la recta final, ha arribat a esta gran final. A veure, Pasqual. I ahí està. El rebot va molt difícil, Pujol molt bé tallant-la. Molt bé, Pujol a 2, sí senyor. Com se l'ha jugat ahir Pujol, Com se l'ha jugat. No ha volgut passar-la, no. L'ha passat i l'ha tallat de corda. La gent vol això, a 2. I encara estan fent algun que altre taló per ahir, Els marxadors a la partida. Pasqual. Pigat alçant-la ara. Busca el llevar-li al Sarasol segon. Ara no. Ara l'ha buscat de la mateixa manera Pujol, però s'ha quedat allà. Ell en terra i la pilota també. És que tenen molt que jugar aquestes pilotes allà dins el raconet aquell. Vali 30. Segona oportunitat. A veure esta repetició. Però atenció que podem assistir ara ja al moment decisiu de la partida. Està ferint Pasqual. Ahí està la pilota al Dau. Pigat com una bala. La resta molt bé Pujol. Pepet a l'aire. Pujol a l'aire d'allà darrere. L'alça la pilota. Anirà encara a l'escala. Quina emoció. Pigat. Atenció, que queda penjadeta, molt difícil. Pujol l'alça encara. La pilota pega dalt de l'escala, se gira molt bé Pigat, la passa, però pot rematar Sarasol segon, la creua. Xatet alçant-la de palma. Ha tingut por. Atenció, d'esquerra la demana Pujol. Xatet, Vali 30, la busca la careta, pot trencar, trenca. L'alça Pujol, 15 per als blaus. 15 per a Publival, campions de la segona lliga professional. Final emocionantíssim. Públic que se'n va a felicitar-los i desgràcia també per a Don Prisma. Un altre l'hauria de guanyar, però jo crec que avui el millor, sens dubte, ha sigut una de les més grans partides que hem vist en este trinquet de Pelayo. Una partida en la que el Pigat, el Xatet i Pepet, emocionats, I Albert, així tenim
tenim l'oportunitat de parlar amb Pigat. A veure què ens diu. Enhorabona, Pigat. Gràcies, Paco, gràcies. Ha costat molt això, Ha estat una partida molt dura. Deu ser segur dura. Eren els favoritos, nosaltres veníem a jugar tranquil, a donar-ho tot i això és el que hem volgut donar. Això de ser de víctima a voltes va bé, no? Sí, a voltes va bé. Avui m'ho he aixecat molt bé. Enhorabona. Gràcies. Així Pigat rodejat d'una gran quantitat de públic que li dona l'enhorabona després d'un espectacle que acabem de presenciar així en el trinquet de Pelayo. És impossible acostar-nos a altres pilotaris que estan ja anant cap a la llotja d'autoritats. Imagina que per a rebre els premis de la partida d'avui. Efectivament, ara ja es dirigissin cap a la llotja d'autoritats, però evidentment avui Canal 9 Televisió Valenciana els ha oferit un dels grans espectacles de la pilota valenciana. Hem tingut sort en aquest espectacle perquè tots els jugadors s'han volcat en la canxa, han donat tot el que tenien i més, i a més han fet una extraordinària confrontació. Ahí anem a veure esta repetició de l'últim 15. El Pigat l'ha llançada com una bala. Pujol encara la resta. Li entra a l'aire Pepet. Ara, així, l'ha restada Pujol a l'aire i per davant. No l'hem pogut veure, però l'ha restada a l'aire per davant. I ara la pilota anirà ahí. El Pigat torna a apretar. I la pilota anirà al rebot. Falsarà. Quedarà penjadeta, dificilíssim el passar-la, però Pujol la templa magníficament. L'alça, se'n va cara al rebot, Pujol a buscar con la el Pigat, que se l'ha treta de la panxa mateix. Ara sí, li entrarà Sarasol segon. Ha volgut templar-la, creuar-la. El Xatet la passa de palma, que era dificilíssima. Este 15 ha sigut extraordinari. Ahí Pujol li entra d'esquerre. També la passa. El Xatet, que li entra de volea, la creuarà, trencaran les peus dels espectadors i Pujol, encara que ho intenta, no passa. Els jugadors ja estan en la llotja d'autoritats, mentre el públic emocionat alça els braços aplaudint els seus ídols d'avui. I ara els jugadors en la llotja d'autoritats estan rebent els premis. I hem de tornar ja la connexió als nostres estudis centrals dels jugadors, mentre podem veure ja com els jugadors es dirigissin cap a la llotja d'autoritats per a rebre els trofeus de campions. Un gran espectacle hem pogut comprovar avui en este matí del trinquet de Pelayo. Campions del trofeu Bancaixa, l'equip de Publival, Pigat, Xatet i Pepet. Res més.